Controlem el pagaré. Per què? Perquè així et podrem embargar els teus béns. Si no em dóna més diners, me n'hauré d'en tornar amb el nen a Califòrnia. Quants diners vol? $2,000. Li parlo del nen. 25,000. Durant quant temps podrà guardar 5 milions de barrils? És aquí per fer negocis. Més val que sigui realista. El seu petroli val menys cada dia que passa. Pagaré aquest préstec. Estàs acabat, JR. I jo seré qui et remati.